Què passa aquí? Som per Orient. Hem anat a cercar, que m'han dit que hem vist un Miotragus balearicus albino. Ens ho trobam. Aquí hi ha un rastro. Estem perdent també membres de l'equip. Estem a meitat de no res, pareix que hem trobat un rastro. Així que ha de ser per aquí. Ha de ser per aquí. Tu, procura que estudieu que idea, no s'oblidi jo. La cosa s'està posant sèria. Encara no quai. Ja duim un parell d'hores per aquí, però hem aconseguit localitzar un arbre fruital. Té mandarines i plàtano. Hòstia! Un bocadillo de chorizo Seroski. Mare meva! Que m'he una mandarina. Però és que he localitzat un Miotragus balearicus albino. Bé, han trobat un rastre de merda, bàsicament, i... Esteu collons. Què hi ha allà? Esteu collons. Esteu collons. Què hi ha allà? Hòstia! Merda! Hòstia! M'ha fuit! M'ha fuit! Ara mateix estem en una zona bastant tranquil·la. Espera, he sentit alguna cosa. Hòstia! Un Miotragus! Hòstia! Ai! Ai, meu genoll! Ai! Això és un mes. Bé, ho hem intentat, hem trobat molt de conguitos de Miotragus, però no hem arribat a trobar-lo. Vendrem un altre dia, a veure si hi ha més sort, dura més canys, per el que pugui ser. Així que, ens veiem a la pròxima.